Portaven alguna cosa? Què portaven?
Espera, la del barco, ara. La del barco pirata. Creu que guanyarà aquesta? En realitat totes, eh? La veritat és que estan treballades totes. No ho sé, totes són molt maques. I la que li ha agradat més? Totes en general. No es vol mullar? No es vol mullar. No vull mullar, no vull mullar. Quina carrossa us ha agradat més de totes? No ho sabem. El Barça, potser? A mi no m'agrada el futbol. Quina carrossa t'ha agradat més de totes? Aquesta. Aquesta que acaba de passar, quina colla és? Mana. Saps d'on és la carrossa? No. No t'ha agradat, guanyarà aquesta? Sí. Quina carrossa li ha agradat més de totes? Home, la veritat és que la de l'avió m'ha tret molt. Creu que guanyarà aquesta? Té moltes possibilitats, la veritat sigui dita. Que m'ha agradat més. T'ha agradat més de totes les que han passat? La del Barça. Guanyarà la del Barça? Quina guanyarà? La del Barça. Vale, gràcies, guapa. Quina carrossa us ha agradat més de totes? Ui, quina t'ha agradat més a tu? La del gelat. Aquesta. Quina és aquesta? Quina és aquesta? La dels embogaves? La del Barça. Ui, la de l'avió. I guanyarà aquesta? Esperem que sí. Vale, gràcies. Home, estava bastant bé la d'aquesta de la flor de fejol, però aleshores trobo que hi han treballat bastant en la majoria d'elles. Estan força bé totes. Ven tanto perdida, sola y no emotiva, pasando tu vida y solo encontrando.